educatiu, analitzant la geografia. I bueno, preguntaré algunes preguntes, però estan aquí a l'avançar. Per exemple, aquí has dit les preguntes que vols. Àlex, no se't sent. Pots escollir les preguntes que vols, aquí posa una a la secció i el que diu sí. Per exemple, la capital del País Basc és... Nois, quina era la capital del País Basc? Nivelazo. Nivelazo. I poses... Ja està, la resposta és correcta, som molt intel·ligents. La capital de les Illes Canàries és... Madrid. La més llarga. La resposta és correcta. Això és una altra pregunta. Aquesta bandera la Vale, sí, La Rioja, yo no me equivoco. Muy bien. Aquesta, no sé què, aquesta la tenemos a Pocho. Es esto, y aquí te pone que está. Gràcies al video. Ensenya alguna part gràfica, Àlex, si te'n recordes alguna. Ara alguna d'aquelles que anaves posant a sobre i que era més interactiva. Fes-la tu, Ivan, si vols. No, però Ivan, fica't al costat, que si et fa una foto quedi guapo. Esto en directo.